Mondragón monumental. Mondragón és una localitat amb una biografia històrica i cultural de primer ordre. Des del passat fins al present, tota la seva trajectòria es plasma en els seus edificis, carrers, places, parcs, jardins. Hi ha un Mondragón monumental que conté elements que ens permeten conèixer la seva identitat, apreciant l'empremta que el pas del temps ha deixat en la vila. Cal esmentar el casc històric. Es tracta d'un entramat medieval de carrers i cantons que, al seu dia, va ser un nucli emmurallat. La seva característica forma ovalada, els seus portals d'accés i els seus edificis componen un conjunt declarat històric monumental. Dins d'aquest espai podem admirar l'església gòtica en honor de Sant Joan Baptista, patró de la vila, una de les més antigues de Guipúscoa. Hi ha notícies de la seva existència des del segle XIII. Destaca que l'aportació econòmica i de treball dels mondragonesos va ser clau per a la seva edificació i posteriors modificacions. Així mateix, trobem l'Ajuntament Barroc del segle XVIII, realitzat en pedra de la muntanya o de l'Aig de Mondragón. Presenta interessants elements tant a la façana com en el seu interior. Destaca l'escalinata i el saló de plens. Entre la parròquia i l'Ajuntament hi ha la plaça de la Vila, centre de reunió i testimoni de la majoria dels passatges històrics aquí esdevinguts. Tant en aquest casc antic com en els ravals de la vila es poden apreciar nombrosos palaus i cases senyorials. Així, trobem el Palau de Báñez d'Artazubiaga, íntimament lligat a la Guerra de Banderizos, que es va establir a la vila a l'edat mitjana. Amb una història cridanera, ja que els seus creadors havien donat foc a les seves pertinences al barri de Bedoña abans de traslladar-se a aquest palau en el segle XV perquè no fos possessió del seu enemic, el comte d'Oñati, els Guevara. El Palau Andicano Loyola, situat a la mateixa plaça, és una altra de les delícies arquitectòniques que treu al cap als nostres ulls. Realitzat en el segle XVII en estil herrerià, oculta, després de la seva galeria, una façana de cadirat i el seu escut d'armes. Ja en el Raval de Zarugalde ens topem amb el Palau de Monterrón, construït pels comtes del mateix nom, que és d'estil barroc herrerià. Per aquest palau han passat reis, reines i mandataris. Avui és la seu de l'Escola de Música, Arrasate Musical. Destaca per posseir uns jardins exuberants. Al Raval de Mahala també es van erigir construccions emblemàtiques. Per exemple, el Palau d'Oquendo del segle XVII. No podem deixar sense citar en aquest recorregut l'església i el convent de Sant Francesc. Es creu que aquí hi ha les restes d'Esteban de Garibay i Zamalloa, fill il·lustre de la vila i autor de la primera història d'Espanya en el segle XVI. El convent és avui dia la Casa de Cultura de Mondragón, Culturate. Mondragón, els seus barris i el seu entorn guarden nombrosos tresors arquitectònics. Parlem dels seus caserius, veritable construcció de la personalitat basca. El caseriu és una unitat de producció rural que té en aquesta zona els prototips més genuïns del País Basc.
Igualment, en els seus barris podem trobar ermites i esglésies que tenen els seus màxims exponents en l'ermita de Sant Valerí de Meats de Reca, a Santa Eulàlia de Bedonya, o l'església de Sant Miguel de Garagarza, entre d'altres. Mondragón guarda nombrosos exemples d'arquitectura industrial dels segles XIX i XX, testimonis d'altres èpoques productives, tan importants en el forjat de la personalitat de la vila. Per exemple, els conjunts industrials de la Unió Serrallera i Elma, o les denominades cases petites, que són del model urbanístic Ciutat-Jardí i que van ser construïdes per la Unió Serrallera el 1920. Alhora, noves edificacions avantguardistes han vist la llum generant un contrast amb les velles construccions. Així, podem assenyalar l'anomenada vessant d'Holandixo, en la qual se situen les seus més importants de l'experiència cooperativa Mondragón. Al igual que l'anomenat pol tecnològic Garaya, que treu el cap al futur a aquesta emprenedora població.